El papa de Roma acaba el Parlament al seu balcó de la plaça Sant Pere. Mentre la gent encara aplaudeix, ella entra al seu despatx, s'apalanca al sofà, posa heavy metal i engrapa un preciós bong de vidre amb l'imatge de Nostre Senyor. Això fred no val res, programa 113, tercera temporada. Aquest programa està realitzat, pensat i executat per uns addictes a la vida. Són els tonificants Xevi Solà, Arnau Domènech i Guillem Tenes. Hey, Pachuco! Hey, hey! Això fred no val res, un programa neuròtico subtil. Hey, see them apart and hey, the cats living down east side. Hey, or maybe just my friends too wide. Un programa que li agrada veure's l'enteniment amb 2 glaçons. Un programa que xuta cavalls aviam si li puja. Un programa que és de consum propi. Un programa que seria xeringa en sopar sense Guillem Revissa el control de so. Jo soc d'Enric Plana i vosaltres no! Som-hi en arguments meravellosos, això és Això fred no val res! Oh, benvinguts, passeu, esteu escoltant. Ja ho dic tot jo, sí, crideu tots aquí, no passa res. Que sabeu què passa? Que no hi ha el presentador habitual, no hi ha... Tots estem tancats a casa nostra, però nosaltres tirem endavant. Hem cremat els vaixells, no? I anem amb el que tinguem per davant i continuem amb Això fred no val res, tercera temporada, cadascú des de casa seu i a tope avui, vaya programó us hem preparat. Lo de sempre, triem una paraula, n'estem parlant, aquí tenim tots els meus col·legues aquí amb pantalletes, amb les seves seccionetes preparades. Recordeu que ens podeu recuperar sempre que vulgueu a YouTube, a Spotify i tota aquesta cosa de les pantalles. Avui hem triat un concepte i en parlarem. Quina paraula hem triat, amic Guillem Tenes? Dietilamida de l'àcid lisèrgic. Cada 8 hores. Avui, dosi. Dosi, quantitat d'un medicament o d'una altra substància administrada en una unitat de temps o utilitzada per provocar un efecte determinat. Jo hi estic d'acord, però ja el de sempre. Si diu medicament o una altra cosa, doncs que no diguis medicament. Sí. Clar, perquè què pot ser aquesta altra cosa? Bé, anem a pams. És una quantitat, una porció d'un medicament. Això sí que hi estem d'acord, no? Sí. Vale. Però pot ser de tot, no? De tot. De tot. Sí, d'una cosa... Però una evidència, no? Algú que... Hasta del sol, no? Una dosi de sol. Oita, També quin sol més guapo, no? Ha de ser com algú que ingereixes, no? O què? Com? Algú que ingereixes, no? O que t'entra dintre el cos. No? No, pots dir, ui, necessito una dosi de bosc. Jo necessito una dosi de muntanya. I cada 15 dies he de fer una escapada. Dosis de paciència també es necessiten per aguantar-vos. No, sí. Correcte. Però segurament és això, no? Que el que distingeix és que és cada un temps determinat. Vale, molt bé. Sí, amb la dosi ja hi va la d'això de que sigui regular, la cosa? Sí, jo al principi sí, si no és regular, sí se suposa que de tant en tant s'ha de tenir, ja si s'utilitza en un sentit més genèric com de bosc o així, no? Hi ha un criteri a l'hora de consumir aquesta dosi, no? Va, suposo que sí. És que dosi és una paraula difícil de definir. Jo, el meu fill avui m'ha demanat, em diu, papa, què és dosi? I no he sabut massa com explicar-ho. Dir-vos que dosi ve del verb donar
i ve de dosar, de dosificar, que és donar una porció. En llatí ja és donar una porció, vale? Està bé. I hi ha moltes altres... Antídot també ve de dosi, ve de donar, que és jo et dono una porció, no? Llavors està bé, ve de donar, com tantes altres paraules. Si tenim temps, llavors en direm algunes. Però dir-vos que una de les coses interessants que he trobat en dosi, com ja apuntava en Galdric a la introducció, és que és un concepte pont entre el que és un medicament i una droga. O sigui, és una paraula que es fa servir tant per referir-se als medicaments com a les drogues, com una porció, sobretot. És que la frontera entre droga i medicament també és una mica així borrosa, no? No sé, perquè què distingeix una droga d'un medicament? Res. La recepta. La recepta, no? Segurament. La recepta. Sí. El grau de legalitat, la intenció, no? Qui en fa ús o qui et diu que en facis ús. Si te l'administres o si te'l recepta algú, no? Col·legiat segurament és diferent. Sí, perquè, clar, pots... Què sé, la diferència és que les caixes dels medicaments van en braille, hi ha braille, i les del tabaco no. Això és una cosa que no s'ha fet encara. Sí. Però també és una droga que es comercialitza amb unes dosis, no? Sí, una cosa que t'altera. Exacte, ja en sentit estrictament de diccionari, un medicament és una substància emprada contra les manifestacions patològiques i una droga és una substància estupefaent o narcòtica. Que estupefaent és que causa estupefacció. Però, bueno... Quedes parat, no? Tampoc m'ho esperava, no? Sí. Molt bé. És una substància estupefaent. I això seria una mica, el de la dosi. Però, bueno, una no exclou a l'altra, tampoc, no? Una droga pot ser estupefaent i no sé com ho has dit més dit. I anar contra una manifestació patològica. Això mateix. I viceversa. Total. Això, Fred, no val res, les fronteres són primes aquí, companys. I res, jo aniríem avançant i només us diria que no només dosi ve de donar, també circumdar ve de donar la volta. No sé si heu circumdat o us han circumdat. Per donar... Circumcidar també. Circumcidar també, clar, de donar la volta. Està molt bé. Està molt bé. Perdonar és donar el perdó, fer el do, de donar el perdó, i un do també és algo que t'ha estat donat, si és que en tens algun. Cuita. Molt bé. I això seria una mica tot. Sapigueu que el vi fa com la sal, que no porta mida, o sigui que te l'has de dosificar. Molt bé, tio. No és com les peres, que ve amb una pera, dues peres, no? Vull dir que tu pots dir... Sí, tant com vulguis, ets tu que has de posar-hi el vídeo, no? Exacte. No sé si teniu res més a dir. Està bé. Llavors, El concepte d'addicció, no? Potser, amb el tema de les dosis, hi va molt vinculat o què? Com has dit, Guillem? El concepte d'addicció a la dosi, a la periodicitat, no sé, a introduir aquesta porció. Sí. No sé si etimològicament, però sí conceptualment. Jo penso dosi i penso en algú que la necessita. Ja. No sé. Sí, doncs una dosi, tant sigui de medicament o droga, pot ser addictiva. Com el nostre programa, que és una dosi de ràdio. Això, Fred? Mira. No val res. I qui ens porta la seva dosi setmanal de dades, esperem no arribar al límit de sobredosi, però tens camp per córrer, perquè no hi ha encosta, aquí va, es pot fotre el que vulguem, vull dir que... A veure què surt. A veure què surt. Començo. És l'Arnau Domènech, acabava la frase. És l'Arnau Domènech. Soc jo. Gràcies. Guillem Remisa, dada.
Nois, ja ho deia Paracels, aquell alquimista i metge suís. Tot és verí, res és verí. Només la dosis fa el verí. Molt T'ha agradat bé. aquesta o no? Molt bé. Sí, però Déu-n'hi-do, no? Però a més és ben veritat, Un moment, que no sé tornar a la pantalla, ara. És bona aquesta, És bona, perquè tot, és allò que diuen, totes les masses piquen, no? Tot el que ingerim, inclús totes les coses de la vida quotidiana, amb desmesura, poden arribar a ser verí. Per tant, és convenient de dosificar-les, no? Clar, Jo clar. ara... Digues. No, dic, un macarró dona vida. Si te'n fots 5 milions, acabes patant com una Vale. oca d'aquestes de fer foie. Exactament, com una oca per Nadal acabes patant. Doncs jo el que m'he dedicat és a buscar aliments del dia a dia, o que, si més no, doncs, jo què sé, que hem tastat, i a veure quin límit letal tenen, no? Aviam on està, on es passa de dosis, no? Fantàstic. Va. Oh, que Tu, bé. escolta, aquest en Paracels al grec, es diu Paracels, El Els suís. hi hagués anat al suís. En Paracels al suís els hi hagués anat bé l'Astèrix i l'Obèlix quan el cel els hi queia al cap. Per què? En Paracels. Molt bé. Hòstia. Ara. Hòstia, Premissa, dada. Nois, es necessiten 93 cafès seguits per matar una persona d'uns 75 quilos. Vaja. Déu-n'hi-do, sembla que, Bueno. que molt abans podrien haver arribat en aquest llindar. Un moment. Diuen, dieu? que per torturar algú se'ls dona molt cafè, que et fotis molt boig. Clar, això evidentment ha de ser seguidíssim, 97 han de ser quasi de cop, perquè si no el cos ja treballa i algú ja processa. Però si mai voleu... Bueno, escolta'm, jo us dono dades que qui sap què en fareu vosaltres, cadascú ho sap. Això no ocupa espai, tu. Això aquí ho tenim... A la búfalo què em feu d'això? Ja Pel que us ho sigui, dic. Déu no ho vulgui, però hem de matar algú i tenim molt cafè, només tenim molt cafè, doncs... Bueno, doncs, recordeu-vos de mi. Al revés, per salvar la vida d'algú, per dir-li, escolta'm, quan se'n pren 95, di, aquest ha de ser l'últim. Molt bé, Para! Sí. molt bé. Ho has arreglat molt bé, Xavi Solà. Algun dia amb en Galdric potser li hauran de dir això. Nois, dada. Me'n foto molt, sí. Us veig ralentitzats, vosaltres em veieu ralentitzats? No, No, Us veig així com si parléssiu, com si tinguéssiu un drap al paladar, saps? No passa res. Sí. no. Sucre, parlem de Endavant. sucre, nois. Vas. Vinga, estem parlant que per morir hauríeu de menjar 2 quilos de sucre. El Morts. qual, amb 2 quilos de sucre, una persona d'uns 75 quilos mor. D'acord? El qual, el que seria equivalent amb Coca-Coles de llauna, serien 38 Coca-Coles. Oh, Oh, perill, perill, ja no són els sí, 97 és que cafès, amb el sucre la gent hi va molt forta, El sucre se n'hi va molt fort i el lloro amb el sucre, Déu-n'hi-do. I si fas cafè amb sucre, cafè sol amb sucre, suposo que és exponencial. És un combo, Molt bé, sí. És una ruleta russa. Què em matarà abans? Tu vas fent cafès amb sucre i... Molt bé, dada. Sal. Hem parlat del sucre, ara la sal. Nois, el lloro perquè una persona de 80 quilos de pes pot morir amb tan sols només 16 cullerades de sal. Què dius? Hòstia, Sí. te seques per dins o què? No ho sé, el teu cos no ho tolera gota. 16 Que deus fer- cullerades superes, No, Déu-n'hi-do, però bueno. Hòstia, Déu-n'hi-do, Deu ser per allò de l'osmosi, no? Que et deus morir. Noi, no ho sé. Se't deu fotre una pedra a l'estómac que et deus suïcidar per deure-la treure. Ha de bastant riure. Bueno, bastant riure no. Ja està, perdó. Vinga, dada. Aigua. Sabeu quanta aigua heu de beure per morir-vos? Aigua? Què? Aigua, Quanta? nois. Però això et deu fer vomitar, no? I ja està. Sí. Mireu, amb 7 litres d'aigua que us beguéssiu de cop, caput. 7 litres d'aigua. Evidentment, això és cert el que tu, Guillem Remisa, dius. Abans de que passés això i que et morissis, ja hauries vomitat, hauries anat al lavabo centenars de vegades i segurament
ja el teu cos ja no deixaria que et morissis d'aigua, però bueno, si d'alguna manera pots acabar ingerint 7 litres d'aigua, ets pell. Comentari, que vaig llegir que hi ha hagut morts d'això, perquè hi havia esportistes, sobretot en universitats americanes, que intentaven batre rècords esportius, i que els recomanaven als metges que si veus molta aigua pel múscul va bé, i que s'havien arribat a veure en tal quantitat que se n'havia mort algun. Vull dir que sí que és... Déu-n'hi-do. Això que dius que et fa vomitar i no et mors al final és mentida. Gent, perquè es veu justament al revés, que perds la salinitat del cos, que elimines tants de sals que no les pots recuperar i que s'ha mort gent d'excés d'aigua. Aquí el llindar d'estar viu és molt estret, perquè et diuen has de beure-te 1,5 litres d'aigua al dia, no? Una cosa així, però 7 et mata. Sí. 7 és una garrafa de les grosses, més o menys, una mica menys, però... Bueno, la qüestió és deixar temps entre dosis, no? Si tu beus molt ja pixes, passa que si no, doncs si et fots de cop, el cos fa patapam. Imagino que quan en portes 4 no et deu venir gens de gust beure més aigua, imagino. Clar. Quan has begut 4 litres un dia deus estar ja de deixar-ho en pau. Estàs saturadíssim, sí. Vinga, dada. Vodka. Nois, viviu més al límit del que us penseu, ja ho veureu. 13 xupitos de vodka poden ser suficients per matar una persona. Hosti, què dius, tio? 13 xupitos, nois. Aquí entra molt... Són pocs cubates, Són d'aquest tipus d'alcohols amb tanta graduació. Bueno, és el que diem, si els ingeríssim tots de cop, clar, si tu surts de festa i menges i sopes i durant una nit fas 13 xupitos, molt bé. Bueno, molt bé. Bueno, molt bé, fatal, però vull dir que ho vas processant i tal. Estem parlant de sobredosis, de sobredosis de diferents... De mort. De diferents productes. Sí. Per tant, el que fa no sé com es diu, la tia aquella d'Indiana Jones, l'arca perduda que fa allà està al Tibet, on sempre va fent xupitos i que en fan molts, allò no seria viable. És que no ho sé, allò poder és una pràctica a la Rússia profunda, no ho sé. Com es diu ella? Vols dir alguna cosa? Però Duma, jo estic convençut que 13 xupitos se'ls ha fotut algú així un rere l'altre, Jo també estic segur que se l'han pres remisa, l'altra cosa és que no sabem si ha sobreviscut. No, impressionant. Vinga, dada. Xocolata. Amb 40 quilos de xocolata també sou pell. Mira que tu ets un mestre xocolater. Sí, mira, és una dada que he pres avui, no ho sabia. Remenes verí tot el dia. Estem lluny d'això, 40 quilos. Has de ser molt berro, per menjar 40 quilos de xocolata. Déu-n'hi-do. Dada. Nicotina. 75 cigarros continus. Això quants paquets són? Què són? Són 4 paquets? 4 paquets. Un darrere l'altre. Un darrere l'altre, És un darrere l'altre, no? Fumar 4 paquets al dia és un no parar, no? Sí. O un cigarro de liar molt llarg. Sí. Està allà menjant... Si ets capaç de... Deus tenir els pulmons destrossats. O sigui que un fumador que arriba a fer-se un cigarro de liar tan llarg no té força per aspirar. Molt bé. En aquest cas et salvaries. Però això és un adolescent, que li agraden les coses amb risc, coses, es dius, va, que no d'allò, i que els agrada fer aquestes manualitats, saps? De construir coses amb estructures. Sí. Aquesta dada de la nicotina és molt curiosa, perquè, fixeu-vos, 75 cigarros basten per matar una persona. Doncs amb la marihuana, senyores i senyors, t'hauries de fumar 680 quilos per acabar morint d'això. Uita, quasi inocu. Encara estem aquí. Passa que 180 quilos de marihuana, al lloro, que ho has de veure tot... 180 quilos? No sé. Això 180, no? Si et para la policia amb allò del consum propi, és una dada a tenir en compte, no? O sigui, deien el límit, no?, de que el consum propi pels traficants, no?, de quanta marihuana és per consum propi o que ets camell, no? Si tu li dones aquesta dada que et pots prendre això diari, realment, en cap cas
I que un camell pot justificar que és consum propi. I tu li dius això, no, porto 170 quilos, però mira, fins a 180 no passa res, això m'ho prenc Aquí. ja. Mira, senyoret, vagi posant els canells junts i acompanyi'm una estona. Totalment. Bé, i ja per últim, remisa, dada. La pasta de dents, Tots ens agrada fer una llapada extra a la pasta de dents. Què dius, tio? Una mica. Ens ha passat a tots. Doncs no patiu. Per morir-vos de pasta de dents hauríeu de menjar-vos 24 tubs. Què dius, tio? Bé. 24 podries menjar-te? Però si allò és... 24 tubs. És plàstic directe, allò. Hòstia. Però jo només me'n menjo una. Hòstia, Déu-n'hi-do. Jo només una. I ja està. Una llapadeta i ja està. Una llapadeta. Una o dues. D'aquests que tenen gust de maduixa o així. Sí. Tant. Tots ho hem fet. Carai. No passa res. M'has arrencat molt desprevingut amb Tots això. de petits. Tots de petits. I no tan petits. I canalla, fins aquí aquesta secció. Ronda Llampec, una mica us sembla bé o què? Vale. La primera va per tu, Guillem Tenes. Et dosifiques les ganes de viure? Tant de bo me les pogués dosificar. No sóc pas jo, van i venen, però no sóc pas jo. Vale, bueno, molt bé. Mai m'he quedat sense, Vale, no tinguis sobredosi d'estar viu, diguéssim. Arnau Domènech, Kate Richards, miracle o monstre? És un miracle de monstre. Vale, no barreja, Sí. Parlant de dosis havia de sortir ell. Xavi Solà, l'univers és una dosi de què? Mira, d'un infinit espai de multiversos. I confirmo que jo tampoc he entès la resposta. Molt bé, tio, Brian. Quedem contents igualment. Guillem Remissa, com seria una sobredosi d'amor? Jo crec que ha de ser semblant a estar a dintre d'un estol, com un estol d'ocells, i fer unes figures impressionants, però tot això fent l'amor. Hòstia! Aquesta combinació. Sí. És bastant al llindar de la mort aquí. Guillem Tenes, tots nosaltres estem infectats i només tu tens un antídot. Què fas? Bé, me'l prenc d'amagatotis i llavors us faig un discurs per motivar-vos en la lluita contra la infecció. Oh! Que gran. Arnau Domènech, hi ha droga a l'espai exterior? L'espai exterior és una droga. Atrapa. És veritat, molt bé. Xavi Solà, com actua l'assassí de la dosi? Sí, aquest és bastant conegut com a camell. I el trobareu, per exemple, en bars de mala mort, en algun polígon i a la sortida dels instituts. Molt bé, fantàstic. Parlant d'això, d'aquest tema, Guillem Tenes, torna tu. Es consumeix en seu parlamentària? Es consumeix a tot arreu, especialment en seu parlamentària, per generar estupefacció. Molt bé, i cap esbarato. I per acabar, Guillem Remissa, quina música és una dosi de bon rotllo? Jano, jo crec que en general tot, no sé, jo ara diria l'últim disc que tinc al cap és l'últim de Vampire Weekend, especialment una cançó que es diu This Life. Felicitat. Funciona perfectament. I fins aquí la dosi de la Ronda Llampec. Porció de xofret no mal res, en braille o sense, que ens limita el vi. És la que fa el verí segons Parcells. Seria una llapadeta de pasta de dents que no fa mal.
Pagines.